a story in need of a happy ending. Despite the magnet burst for the film industry provides with Oppenheimer and Barbie, pre-pandemic viewers' numbers remain way out of the reach. The version of film screened in cinemas over the last 5 years in Catalonia and around the world seems to follow guidelines taken from a Hollywood script and achieved on jazz and laws. However, the panorama has improved in Catalonia, but there is still a long way to the rich situation of 5 years ago. Los gigantes de los servicios de tecnología en nube y de la inteligencia artificial se inclinan cada vez más por la energía nuclear con el fin de asegurar una parte de sus monstruosas necesidades de electricidad. En menos de un mes, Microsoft, Google y Amazon han firmado contratos de suministro que alcanzan una cantidad de total de 2,7 gigas, el equivalente para proveer a más de 2 millones de hogares. Esta energía responderá al consumo en alza de estos gigantes de la informática, en especial para sus centros de almacenamiento de datos o data centers. La irrupción del iCloud necesita de millones de servidores encendidos para conservar los datos de los clientes. Los data centers ya absorben un 4% de la electricidad producida en el país y de aquí a 2030 esa cifra podrá pasar al 9%. Además, los 3 grandes jugadores del iCloud, que controlan aproximadamente las 2/3 partes del mercado según el sitio de GTI Infra, se fijaron objetivos medioambientals. La catàstrofe de la Dana a Espanya. Almenys 220 persones han mort a la pitjor gota freda del segle a Espanya per la catàstrofe de la Dana a València. El balanç passades les 7 de la tarda és de 217 morts a València, una a la província de Màlaga i 2 a Castella-La Manxa. El ministre de Política Territorial, Ángel Víctor Torres, ha anunciat 3 dies de dol i que el govern declararà la zona com a altament afectada per la Dana i ha promès arbitrar tots els ajuts estatals i de fons europeus. Defensa mobilitzar mitjans aeris, psicòlegs militars i gossos ensistrats per localitzar cadàvers. Desenes de persones han passat la nit a València al capdamunt de camions, cotxes pujats als sostres de botigues o benzineres o atrapats als seus vehicles en carreteres encallades fins que han estat rescatades. Les pluges han provocat apagades que afecten 150.000 persones, talls de carreteres i la suspensió del servei ferroviari d'alta velocitat entre Madrid i el País Valencià i el corredor mediterrani cap a Barcelona. El temporal es trasllada a Extremadura, al sud de Tarragona i l'oest d'Andalusia, on Cádiz està en alerta vermella per risc d'acumulació d'aigua. La nova era de la intel·ligència artificial. La intel·ligència artificial generativa ha fet un nou salt per adaptar-se a entorns canviants i dinàmics i evolucionar ja cap a una tecnologia amb una capacitat d'acció completament autònoma i al marge de la intervenció humana. La nova forma d'IA, batejada com agent, suposa una evolució de la més coneguda i emprada fins ara, que requereix en la majoria dels casos de la participació humana.
hi ha l'autonomia, l'adaptabilitat, hi ha l'autoaprenentatge. Els nous agents multipliquen les possibilitats de col·laborar amb tercers, persones o màquines, aprendre de forma contínua, millorar processos productius o resoldre problemes de negoci molt complexos. Qualsevol innovació tecnològica estigui al servei del progrés social i econòmic i en la transcendència de delimitar els límits per clarificar el que es pot fer i el que no, i diferenciar entre poders i deures. El Barça goleja el Madrid 0-4. El Barça va golejar a domicili 0-4 al Real Madrid i va reforçar el liderat al capdavant de la Lliga EA Sports, després d'una actuació colossal dels de Hansi Flick en un clàssic que ja és història del futbol espanyol. Després d'una primera part sense gols i en què Mbappé i Vinícius van perdonar davant Iñaki Peña, el Barça va destrossar els blancs en una segona part colossal. Robert Lewandowski va anotar 2 gols en fa 14 en 11 partits, abans que Lamine Yamal certifiqués la nit històrica, amb un autèntic golaç per a l'equip culer. Rafinha va arrodonir una actuació per al rècord amb un quart gol. És complicat calibrar les conseqüències d'una nit històrica i que va consagrar l'equip de Flick com un dels millors equips del món. L'arribada de l'alemany ha muntat un equip que en 2 mesos ha esdevingut una autèntica piconadora i que sembla disposat a obrir una nova era. L'aterratge d'Mbappé semblava reforçar el domini del Real Madrid a Espanya, però en només 3 mesos tot ha canviat. Els blaugranes marxen de la capital d'Espanya després de donar un cop sobre la taula i distanciar en 6 punts als blancs. La primera part va ser oberta amb el Real Madrid buscant l'esquena de l'avançada de defensa del Barça de Flick. Un fora de joc milimètric va anul·lar un gol d'Mbappé i Vinícius. No va encertar una gran jugada per l'esquerra en què va tornar boig Koundé i Covarsí. Va perdonar l'equip d'Ancelotti i ho va pagar Hansi Flick. Va decidir ficar Frenkie de Jong al descans i va acertar.